Descartes va ser també matemàtic i físic, però sobretot va destacar en el terreny filosòfic. Va donar una nova orientació a la filosofia, situant l'èmfasi en la validesa del coneixement humà i està considerat el primer filòsof modern per la importància que dona al jo, el subjecte de coneixement. Va estudiar amb els jesuïtes i, tot i que criticarà els ensenyaments rebuts en filosofia, la influència de l'escolàstica queda marcada en la seva obra, sobretot a nivell de vocabulari. La principal motivació de Descartes a l'hora de construir la seva teoria és la convicció que la filosofia hauria de constituir-se com un saber universal. Però la realitat de la filosofia vigent es troba molt allunyada d'aquest ideal. Hi ha una infinitud de teories diferents i contradictòries que l'únic que fan és conduir-nos cap a l'escepticisme i negar-nos la possibilitat d'un coneixement segur, fiable. La causa de tot això, segons Descartes, no és altra que la manca d'un mètode adequat de coneixement. Aquesta convicció el va portar a escriure la seva obra filosòfica, de la qual destacarem tres llibres el discurs sobre el mètode, les regles per a la direcció de l'enginy, i les meditacions metafísiques, a partir del qual articularem l'esquema del seu pensament. Descartes ens diu que ens hem d'allunyar del saber tradicional i per això elabora un mètode racional guiat per quatre regles que caldrà aplicar de manera activa en la investigació cap al coneixement. La més important és la primera, la regla de l'evidència, on ens diu que no acceptarem com a verdadera cap cosa si no se'ns presenta de forma clara i distinta en la nostra ment. La segona és la regla de l'anàlisi, ens diu que hem de dividir els problemes complexos en tantes parts com sigui possible per poder-los solucionar. La regla de la síntesi implica ordenar els propis pensaments, passant de les qüestions més simples i fàcils de conèixer a les més complexes. I finalment la regla de l'enumeració, on ens diu que s'han de fer tantes enumeracions completes i revisions generals com faci falta per evitar l'error. Partint d'aquesta base, anem a veure en què consisteix el mètode de coneixement cartesià. El mètode consta de dues fases importants. La primera és la part negativa, la del dubte. I ens la presenta en la primera meditació. Descartes comença allà on acaba el renaixement, en l'escepticisme. Això significa que ho posarem tot en dubte. Per què? S'han de tenir en compte els arguments dels escèptics si el que volem és fonamentar el coneixement i hi ha raons per posar-ho tot en dubte. Quines? En primer lloc, els errors dels sentits, que a vegades ens enganyen. És improbable que ens enganyin sempre, però no tenim un criteri per distingir-ho. En conseqüència, no ens podem fiar dels sentits com a eina de coneixement. També podem dubtar de l'existència del món extern a nosaltres. Moltes vegades, en somnis, les coses s'ens presenten amb una gran vivacitat, com si estiguéssim en estat de vigília, i en despertar ens adonem que tot plegat era només un somni. Tots estem convençuts que sabem distingir l'estat de vigília de l'estat oníric, però com que no tenim un criteri de distinció absolutament evident, podem dubtar de l'existència del món Finalment, Descartes també ens diu que podem dubtar de les veritats independents de l'experiència, com les matemàtiques. Suposem que hi ha un geni maligne molt poderós i superior a nosaltres que té com a única funció enganyar-nos. Ens fa creure el que no hi ha. Potser estem convençuts que 2 més 2 és igual a 4, però i si en realitat aquest convenciment és fruit d'un engany i 2 més 2 és igual a 6? No ho sabem del cert. Arribats a aquest punt, qualsevol cosa és sospitosa. Puc dubtar de tot, i això significa que el dubte és hiperbòlic. Com que de tot em puc dubtar, tot és sospitós, i tot s'ha de negar. La negació és el límit del dubte. La qüestió és que, si trobo una veritat fins i tot dins del dubte hiperbòlic, aquesta serà irrefutable i superaré l'escepticisme. I és justament quan arribem al límit del dubte on comença la part positiva del mètode. On podem trobar la primera veritat. El jo. La segona meditació comença amb una reflexió. El mateix fet de dubtar de tot em fa veure que estic dubtant. Això significa que hi ha alguna cosa que dubta existeix alguna cosa que pensa. Amb aquesta reflexió anuncia la seva frase famosa. Cogito ergo sum. Penso, llavors existeixo. Descartes il·lustra aquest descobriment amb l'exemple del tros de cera. Imaginem que acostem un tros de cera al foc aquest s'anirà desfent i adoptant diferents formes. Però nosaltres deduïm que és el mateix tros de cera. Com? No és a través dels sentits, que l'únic que ens mostren són formes diferents, sinó que ho sabem mitjançant la raó, l'intel·lecte. Podem no estar segurs que efectivament hi hagi cera. Dubtem encara de l'existència de les coses, però sí que queda clar que jo penso en la cera i, per tant, existeix un jo que pensa. Aquest jo és el que Descartes anomena la res cogitans, que significa la substància pensant. El jo existeix i es caracteritza pel pensament. I amb l'anàlisi del jo en tant que substància pensant enceta la tercera meditació. L'existència del jo, de la consciència, és una intuïció. Constitueix una veritat indubtable, que s'ens presenta de forma clara i distinta. Per això ens dirà que la primera veritat té la funció de ser el criteri d'evidència. Descartes estableix a partir d'aquest moment que seran veritables totes les coses que concebem de forma clara i distinta, que concebem de la mateixa manera que hem concebut el jo. El cogito és una veritat indubtable, però en aquest moment Descartes es troba dins del solipsisme. L'única cosa que puc afirmar és que jo existeixo. Per això ha de continuar investigant per intentar trobar més veritats. El jo pensa. I en què pensa? Descartes investiga els continguts de la nostra ment, les idees, i ens diu que n'hi ha de tres tipus. Les adventícies són les que semblen provenir de la nostra experiència externa, com per exemple cavall o home. Les factícies són les que construïm fent combinacions d'idees, com per exemple unicorn o sirena. I finalment, les que ni provenen de l'exterior ni tampoc depenen de nosaltres, sinó que s'imposen per elles mateixes de forma necessària sense que hi puguem fer res són les innates. Per exemple, la idea d'infinit o la idea de perfecció. Descartes ens dirà que per continuar trobant veritats ens haurem de basar en les idees innates. Les adventícies no ens serveixen perquè encara dubtem de la realitat exterior. Les factícies encara menys perquè provenen de la nostra imaginació. Per tant, les úniques idees a partir de les quals podem construir el coneixement són les idees innates. Així que, mitjançant les idees innates, troba la segona veritat, que és l'existència de Déu. Descartes ens diu que la idea de Déu, equivalent a la idea d'infinit, es troba dins de la nostra ment de forma innata. La qüestió és com passem de la idea a demostrar la seva existència real. Per fer això, Descartes recorre a dos arguments. El primer és l'argument de la infinitud, on ens diu que la idea d'infinit necessita una causa adequada. Jo no la puc haver creat perquè sóc finit, per tant, només la pot haver causat una substància infinita, Déu. El segon és l'argument de la causalitat aplicada al jo, on ens diu el jo és finit i imperfecte i es pregunta per la seva causa. És evident que jo no m'he creat a mi mateix, perquè m'hauria fet com les idees innates que posseixo, infinit i perfecte. Per tant, he d'haver estat creat per aquell ésser que posseix les perfeccions que jo conec de manera innata. He d'haver estat creat per Déu. Amb aquests dos arguments, i un tercer que desenvoluparà més endavant, Descartes demostra l'existència de Déu, i inicia la quarta meditació amb l'estudi de la seva naturalesa. El jo és imperfecte perquè dubta, però Déu és perfecte. I si és perfecte, ha de ser veràs. Això significa que no m'enganya quan jo faig just de la raó. Les coses que jo veig de moda clar i distint són veritat com passa amb les veritats matemàtiques. Amb aquesta reflexió s'anula la hipòtesi del geni maligne o Déu enganyador. El dubte deixa de ser hiperbòlic. I Déu, en tant que substància veràs i perfecta, passa a convertir-se en el criteri d'evidència, el criteri de veritat. Aleshores, l'única que cal preguntar-se és d'on prové l'error? Perquè hem de tenir en compte que no sempre podem distingir amb claredat allò verdader d'allò fals. L'error no pot provenir de l'enteniment, que és limitat. Si ensenyem a la norma de la claredat i la distinció, l'enteniment no falla. Per tant, ha de provenir d'un altre lloc, i Descartes el situa en la voluntat, que és infinita. Sempre que intentem anar més enllà del que ens pot demostrar l'enteniment, estem utilitzant la voluntat, i aquesta ens induirà l'error si tracta de realitzar judicis sobre coses que no coneix. A la cinquena meditació, Descartes ens ofereix un altre argument per demostrar l'existència de Déu. L'argument ontològic. Una variant de l'argument original de Sant Anselm. Aquest constitueix una prova a priori, basada en la idea que Déu, en tant que ésser perfecte, implica la seva existència necessària, ja que és més perfecte existir que no pas no existir. Després de demostrar l'existència de Déu, Descartes passarà a examinar la tercera veritat, l'existència del món i de les coses materials. A la sisena meditació, ens dirà que si ens examinem a nosaltres mateixos, podem veure que el nostre cos i els nostres sentits són diferents a la nostra ment, al jo, que es caracteritza pel pensament. Com que Déu és veraç i omnipotent, és perfectament capaç de crear dues substàncies diferents. el món, que inclou el nostre cos, és una substància que es caracteritza per l'extensió. És la res extensa. Aquí Descartes ens ofereix una visió mecanicista de la realitat física. El món seria com una gran màquina que es compon exclusivament de peces extenses en moviment. N'hi ha prou amb poques lleis físiques i mecàniques per explicar tots els fenòmens naturals. Així que, jo, Déu i el món són substàncies. I com defineix Descartes la substància? Doncs ens dirà que és una realitat que no precisa de cap altra per existir. Amb la demostració de l'existència de la res extensa, el dubte queda reduït al mínim. L'enteniment veu de forma clara i distinta les qualitats del món extens que pot descriure amb lleis físiques i mecàniques. Però s'ha de remarcar que Descartes també ens dirà que les qualitats sensibles, els colors, les olors, etc., poden induir a l'error, perquè són obscures i confuses. Amb l'aplicació del mètode cartesià i les seves regles, es demostra l'existència de tres realitats. D'aquesta manera, seguint l'ordo cognoscendi i l'ordo exponendi, l'ordre de coneixement o l'ordre d'exposició, descobrim en primer lloc l'existència del jo però en l'ordre de l'ésser, l'ordo escendi, el primer lloc l'ocupa la res infinita, Déu, en tant que creadora de les altres substàncies. La res cogitans, el jo, i la res extensa, el món estrictament la definició de substància només és aplicable a la res infinita, ja que en realitat tant el món com el jo depenen de Déu per existir. Però Descartes manté el concepte pel jo i pel món perquè ens diu que són mútuament independents. Les dues depenen de Déu, però són realitats totalment diferenciades. Però, què passa amb el cas de l'home? Descartes ens dirà que el cos forma part del món i el jo equival a l'ànima. Defensant el dualisme antropològic El problema rau en el fet que aquí les dues substàncies no són independents del tot. Està clar que hi ha qüestions purament físiques que afecten a la ment, a l'ànima i a l'inrevés. Per solucionar això, postula l'existència d'un òrgan que les connecta, la glàndula pineal, que s'encarrega de vincular la ment amb la seva voluntat, els seus pensaments i emocions amb el cos i els seus òrgans sensorials. I amb això hem acabat l'esquema del pensament de Descartes.